A continuació, a les golfes... Alguna vegada t'has robat? Què és el més fort que has fet per amor? És un mes sense internet o un mes sense dutxar-te? Quina és la millor i pitjor experiència sexual? Has sentit atret per un familiar o amic? Fantasia sexual. Has posat els cuernos? Has estat alguna vegada amb algun ex d'un amic? Quines preguntetes m'arribo al matí. Al carrer, un contingut de les golfes amb Adrià Recasens i companyia. Avui Ricard Cheques ve aquí al Gordos Restaurant a fer una nova bateria de preguntes punyents, preguntes picants de les que ens agraden a nosaltres a les golfes, per anar oferint a les diverses taules golfes. Jo no sé si avui trobarem gent picantona, però de moment mireu el que hi ha aquí. Home, al Gordo follen. Mira la mestressa com riu. Tu, no, Paula, una de les responsables. Trobarem gent picant, gent canyera o què? Ui, us sorprendreu, perquè sembla que no, però aquí hi ha gent molt potente, eh? Doncs anem cap a dins a veure què trobem. Vinga, anem a donar-li canya, eh? Anem. Vinga, comencem amb la primera. Si pudieres tenir un superpoder, qual seria i per què? Home, de la invisibilitat, perquè no em vegés ningú. Podré xofartejar coses, no? Bé, fer el que vulgués. No sé, ser molt fort. I per què? Per fer el que vulgués. És difícil, eh? D'amistat, superamistat amb tothom. Ser invisible. Per què? M'agradaria ser invisible, sí, per res més. Home, un superpoder seria que el Barça fos el campió del món, sempre. Veure el que pensa la gent, perquè així sabria que ets més fill de puta que no. Llegir la ment, no? Sí. Ajudar a la gent que passa gana. Poder volar, perquè ningú ho pot fer i bàsicament pues, seria únic. Un superpoder, per anul·lar moltes coses. No t'ho dic perquè me fa vergonya. No, però... digue'l. No, no, un superpoder, què vol dir un superpoder? A mi el que m'agrada és el que li agrada a tothom, el que passa que la gent no ho diu. A mi el que m'agrada és menjar, beure, posar i treure. El de més, tant me fot. És la vida, m'entens? A part de la salut. La pau. Has robat alguna vegada? Sí, però no li diguis a ningú. Home, t'està veient tothom, eh? Ah, bueno, és igual. El què, es pot explicar el què o què? Una vegada vaig robar un parell de carmelos i em va saber greu tota la setmana. Cargues de consciència, no? Sí. No. Home, i tant. Qui no ho ha fet? Es pot explicar el què o...? Bé, qualsevol cosa. Qualsevol cosa. No. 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 Ni algo petitet, ni res? No. Soc vigilant, no puc fer aquestes coses. Però tu has vist molta gent... Sí. No. Mai? No. Al Madrid, nosaltres no, sí. Es pot explicar el què o com va ser això? Bueno, des de torrons per dir alguna cosa, hasta coses més cares. Sí. Mira, per capritxo. L'he agafat perquè he volgut, no ho sé. I quin capritxo era? No ho sé, sí. Colònia. Colònia. Sí. No, perfum. Qui és el que m'ha robat a la vida? El mal sentit de robar, una cosa robar, l'altra és mancar. A veure, un robo d'aquests, no robo, que canvi de mà, una cosa sense importància, però, hòstia, un robo és fort, no? No, per exemple, robar... què? Per exemple, no, home, no ho sé, fotre-li un paquet de tabac com a germà, no ho entenc, això no és un robo, això és canviar de mà. Ara, una altra cosa és un robo la cosa, la paraula és forta. Què és el més fort que has fet per amor? Fer 1.000 quilòmetres en un dia. Sí? I va valdre la pena o no? Sí, home, al final me van enganxar, claro. Al final ja em porto 45 anys enganxat així d'aquesta manera. Però 1.100 quilòmetres en un dia, déu-n'hi-do, eh? Què vol dir que et van enganxar? Home, que em van enganxar, al final va vindre la sogra i va dir jo, tu o jo, a veure, jo no pot ser això, que m'entens? Jo estava aquí, la meva parenta 500 quilòmetres, cada 15 dies puja i baixa tu mateix. Fins que al final va dir, no s'ha acabat. O fem o no fem, que m'entens el que et vull dir. Rebaixar-me fins baix de tot. Uh-huh. Això ho he fet per amor. Fer un viatge molt llarg. Jo crec que tot el que es pugui fer per amor, sempre. Per amor s'ha de fer tot el que es pugui. Estimar la meva parella, no ho sé. Anar a Polònia. Per conèixer algú? Bueno, per veure una dona. Agafar el cotxe i anar-me a anar a un lloc a molts quilòmetres de distància. No dormir gaire. Per amor? Moltes coses. El que passa que dir res és molt difícil. Deixar de veure'l. I això res més. Uh-huh. Bogeries per amor. Moltes coses. 900 quilòmetres. A moto i tot, eh? Sí. Què preferiries, estar un mes sense internet o un mes sense dutxar-te?
sense internet, internet no val per res. Un mes sense dutxar-me. L'internet és imprescindible avui ja. Eh? Per descomptat. Molt bé. Però sense dutxar-me un mes és possible, sí, home, i tant. Molt bé. Un mes sense internet. Home, sense internet, per favor. Sí, sí, sí. Sí? Segur? Sí, sí. Podries controlar un mes sense connectar-te a res? Sí, sí, sí. Bo, o l'internet fora, no. L'internet fora, eh? Sí, sí, internet fora. Un mes sense internet. Segur, sí? Segur. Sobreviviries? Sí. No, un mes sense internet, indiscutiblement. Sense internet, internet no val per res. Sense internet. Un mes sense internet. Un mes sense internet, lògicament, sí. T'arrepenteixes d'haver-te agitat amb algú? No. No, això sí que no. Mai. Mai. Però és que no me n'arrepenteixo de res del que he fet. Sempre tot el que he fet, ho he fet amb ganes de fer-ho. No me n'arrepenteixo mai, jo m'ho faig amb consciència. No. No, no m'arrepenteixo. Sí, moltes vegades, sí, sí. Però bueno, a lo hecho pecho, no? Chascos o què? Molts chascos? Fracassos, fracassos, mayúscules, però bueno, no passa res. No, no, que va, que va, que va. No, no, no. Mai. Mai. Sempre he dit que les coses passen quan han de passar i si en aquell moment volia estar amb aquesta persona, no. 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 Tots són bones experiències. Sí, sí. Sí. Sí, la veritat és que sí. D'algun chasco, no? Sí, una borratxera la tiene cualquiera. No, tot el que he fet és perquè he volgut i punt. Quina és la millor i la pitjor experiència sexual? No responc. Hosti, és que les millors són totes les que pots arribar a fer-les ben fetes i les pitjors són totes aquelles que no pots arribar a fer. Bueno, jo crec que millor tot. De pitjor, de moment, no en tinc cap. No sé què he dit, no sé què he contestat. Next, next. Next, next. Bueno, hablamos de algo pequeñito, quizás. Ah, algo pequeñito. T'has trobat amb sorpresa. Sí, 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 sí. El algodón que enganya. La millor, moltes. La pitjor, poques. Poques. O no te lo puc explicar. Pitjor no en tinc cap. Tot ha sigut, i de millor és una experiència i no fa molt, amb una gran amiga vaig disfrutar molt. Va treure la bèstia que porto dins, que no sabia. Oh! Sí, no sabia que la tenia, no. Sincerament, és una amiga que em va treure, que no, bueno, em va treure tot el que porto dins de sexual. Una folla amiga, una folla amiga, doncs. Sí, sí. Com per repetir, eh? Hòstia, el passa que ja no ens parlem, però no m'importaria. I per no què? L'envio missatge, no, perquè volia alguna més, vam estar molt de temps i, bueno, va acabar perquè volia alguna més que no ser folla amigo. Però sí que és veritat que m'agradaria tornar-hi perquè vaig disfrutar molt. Pues mira, un missatge des d'aquí, no? Hòstia, si em veu, t'he enviat missatges, contesta'm algun dia. Contesta, contesta, que ho vau passar bé. Home, la millor no es pot explicar, la pitjor tampoc. Per què? No, perquè no. Eren molt fortes. Malament, sí. Quedes malament. No en tinc, no en tinc. D'experiències sexuals dolentes, bueno, no. I la bona? La bona és que és molt bona, amb dues dones. Vale. Es pot dir pagant. Vale, digues. Pagant. Vaig pagar, m'ho vaig passar molt bé. És que, clar, ara m'has agafat al dematí, després de fotre'm el cafè i totes aquestes coses, tenen que meditar una mica, no? Però ara en aquests moments no... La millor experiència sexual... Ho puc dir? Sí, eh? Hòstia, és que jo no sé, els que m'escolteu no s'assusteu, eh? Però no sé... Estan a la cuina i engarxolar-la. Vull dir que no sé, la millor i la pitjor... N'hi ha un grapat de pitjors. Aquelles que fos un canyonasso i no... Pues, i se'n va fer punyetes, pues, pot ser aquesta, però ara no me'n recordo. La millor experiència es podria dir que va ser en un hotel. Va ser algo molt improvisat i vaig gaudir molt. I la pitjor experiència va ser amb un tio molt nòbel que a l'hora de mantindre relació i utilitzar un mètode segur no trampava. Millor oblidar-lo, doncs, no? Sí.
Vale. Quina és la teva major fantasia sexual? Fer un trio. Home, sí, la veritat és aquella que no he fet mai encara. Bueno, me imagino que ja les hauré fet totes. Sí, les has fet totes? Trios i de tot? De tot, bueno, tot el que pugui. Està en una illa deserta. Per fer o fet allà? Ah, sí, l'has fet. A més d'un home, suposo. A la vegada, eh? Un trio. Sí, sí, vale. Sí, trio, quarteto, lo que surja. Hòstia. Fer l'amor amb les protagonistes de Juego de Tronos. Ostres, això, eh? Sí, allà sí. El trono de hierro. Sí, sí, sí. Un trio. Un trio. Sí, ja l'has complert? No, no, ja l'he complert. Amb els diners es aconsegueix tot, no? Sí, la veritat és que sí. Hòstia. Tres o quatre dones? Collons, tot va de sexual, això avui. La millor fantasia sexual, no sé quina pot ser, m'ho tindria que pensar. Algun trio, una orgia? Home, un trio, no l'he fet mai, un trio, però potser m'agradaria. Un trio, un paios, potser no, també, seria millor per viure-ho. Per combinar, no? Sí, per allò de dir, bueno, mira, no, jo no puc dir que no ho he fet, això, ara potser m'arrajaria, eh? Mai ho he fet, sempre... Un trio amb dues dones, amb com? No, prefereixo, de moment, dues dones, però no descartaria després amb... Avui en dia, quan un arriba a una edat, ja... Però, bueno, dues dones, una fantasia... Si necessitat de dir amb qui, si alguna vegada t'has sentit atret per algun familiar o amic. Sí. Per un familiar o amic? Les dues coses. Amiga. Vale, sense necessitat de dir qui, si alguna vegada t'has sentit atret per algun familiar o amic. Ah, no, això no. De moment, no. No m'he trobat en la situació. Cap cosí ni cap... Re. No. Sí. Per un familiar o amic? Les dues coses. Amiga. Atret, no. M'estimen molt. I jo me'ls estimo molt amb ells, però atret, com a atracció, atracció sexual, no. Sí. No. L'amistat és sagrada. La família també, no? Bueno, la família ni hablamos ya. No, mai. No. Amiga. I ell ho va saber o no? No, però es dona compte. Jo és que de seguida expresso mi amor. Ni familiar ni amic. Atret amb què? Amb el sentit de què? D'excitar-te amb algun... collons, no, home, no. Ni amic ni familiar. Vale. Has estat alguna vegada amb l'ex d'algun amic? Amb l'ex d'algun amic? Si he estat, en quin sentit hi he estat? Hi he estat fotent una canya? Doncs sí, vol remés. Mai. Moltes, sí? Sí, home, i tant. I ells ho han sapigut o no? No cal que ho sàpiguen. Aquestes coses, millor no saber-les. Si no, pateixes molt. No. No, tampoc. Hi ha coses que... Hi ha línies que no s'han de creuar. Mai. No. No, tampoc. La veritat és que sí. I ho va saber o no? Sí. I es va trencar l'amistat o...? Es va trencar el matrimoni, per culpa meva, sí. Yo es que tengo cara de pillo y yo con eso valgo mucho. No, tampoc, segur. Vale. T'han posat o has posat els cuernos? No. Que ho sàpiguis tu, eh? Sí, que sàpiga jo, no. Vale. Però bueno, estic segur que no, també, eh? Ah, si me'ls han posat, home, confio que no. Vols que et digui, jo no els he posat. I suposo que la meva parenta que tampoc. Sí, les dues coses. Ui. Com et vas enterar, això? Bueno, m'ho va dir la germana de la meva parella. Sí, o sigui... Me los han puesto varias veces, sí, sí, sí. I ho has pillat tu o què? Sí, se pilla antes a un mentiroso que un cojo. Crec que no. No... I tu posar-los? Tampoc. Vale. Crec, vaja, has fet coses o això, però no, mai. M'han posat, bueno, m'han posat. Sí? I et vas enterar o com va ser? Bueno, em vaig enterar al cap de l'any, quan ja ho havíem deixat fer ja un any, però bueno. Sí, sí. La veritat és que sí. I què, te'ls han posat o tu els has posat? No, ell me la va ficar ell a mi. I com et vas enterar? Home, m'ho va dir tothom. Oh. Sí. Bé, pensa que jo estic casat i amb una llarga història. Vull dir-te això equival a probablement que m'hagi d'enfrontar, pes a saber amb què m'hauré d'enfrontar, però sí. No.
Sí, segur? Va. Sí. Els he ficat. I es van enterar o no? Es van enterar. Amb la persona que li vaig ficar els cuernos va anar i ho va xerrar. Això no ho sé. No ho sé. Però tu els has posat? Això sí que no. No. Vale. Quina nota et poses al llit? Hòstia. Això t'ho tindria que dir ella. Jo de notes, jo ficaria alta, això t'ho ha de dir ella. Un 7. Ostres, no sóc valorista amb això. Crec que cadascú... Que opinen les demés, no? Sí, que opinen. Matriculada, no? Una diosa, una diosa. No, normal. De l'1 al 10... Bé... Que ho sap, vostè? De l'1 al 10... Jo sóc normalet. Diem-ne un 6 o un 7, res més. No vaig de sobre. Un sobresalent. Mai direm el contrari. Jo què sé, normal, mida europea. No ho sé, jo què sé, de 6 per cap allí. Hòstia. No sóc molt bo, perquè com no tinc sexe no puc opinar, però bueno. Però va, posarem un B, va. Un 5. Home, jo sóc un Superman, suposo. Tots els homes se pensen que són Supermans al llit i després resulta que són uns cacamandurries, però, no sé, un terme mig, no? Un cinc, el que hi hagi, no sé. Tu què prefereixes, dominar o ser dominat? No, m'agrada ser dominat. Ser dominat. Jo crec que cada moment té la seva connotació. Ni una cosa ni l'altra, no es pot anar a extrems. Anar combinant, no? Exactament, depèn del moment i la persona i la situació, clar. M'agrada que m'adominin, m'adoni igual, més indiferent. No... Dominar. Fisti-fisti, meitat i meitat. Dominar. Hòstia, ai, perdó, les dues coses. Anar combinant, no? Anar combinant, sí. Dominar. A mi m'agrada ser dominat, sí, deixar fer. Alguna vegada t'han pillat en pleno triqui-triqui? Clar, sí. I t'ho dic amb molta contundència, sí. Com va ser això, aquesta situació, a veure? Home, no, als detalls no hi entraré jo, però sí, clar que m'han pillat. Aquí no han pillat, amb 16, 17, 18 anys. Els pares? No l'han pillat. No, els pares no. Amics, però bé, cap problema. Però és que també m'ho he buscat jo, Però bé. Tot entra dintre del mateix rotlle, vull dir que no hi ha cap problema amb això. Que et pillen, no passa res, home, si tots busquem el mateix. Oh! Sí. I què et van els altres passajeros? Sí. Van deixar oberta la balda. Molt bé. Això va ser a causa de la excitació. Una vegada, ma germana. Sí? Com va ser això? Bueno, un estiu no estava amb els pares, estava amb una... Antonia no havia de vindre, estava allí... liat i es va obrir la porta. I va tallar rotllo. Des de llavors sempre tanco la porta. Ah, encara que estigui sol a casa, però sempre tanco. I tu has pillat alguna vegada algú? No, mai. No, sí. Perdona, sí. Com va ser aquella situació? Fa molt de temps. Estàvem en una casa i me van enganxar els amics. Ah. Et van tallar el rotllo, eh? Una miqueta, sí. Va. Mai. O has pillat tu algú? A una amiga. Ah, sí. Li vas tallar el rotllo? Li vaig tallar el rotllo, estava amb el seu nòvio al balcó de casa meva, triqui-triqui, oh. I... Sorry! Vale. I qui? No, crec que no. I tu has pillat algú? No, tampoc. És que tampoc m'hi he volgut posar ell. Sí, ma mare. I com va ser aquest moment? Ui, lo siento, no passa nada, mamà. I tu has pillat algú? No. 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 Ho has pillat tu algú? Sí, per desgràcia, la meva feina sí. A la feina? A la feina, sí. No, me sembla que no, me sembla que ho sé fer bé, això. Ho has pillat tu alguna vegada algú? No, tampoc, tampoc. No. No. Ho has pillat tu algú? No, tampoc. Vale. Menos mal que no. Què opines del poliamor i les relacions obertes? Bueno, trobo que cadascú és lliure de fer el que vulgui, però, bueno, mentre no m'hi... No m'incompleixi a mi, pues... Crec que sí, jo és el que dic. Som els únics animals que tenim una parella estable. Bueno, n'hi ha les cigonyes aquestes, però crec que hauria de ser el sexe més obert. Si tinguéssim més sexe a la vida, crec que hi hauria més guerres, més problemes. Bueno, cadascú que faci el que vulgui, és respectable totes les opcions, i
Amor libre, cada uno. Bueno, cadascú és lliure de fer el que vulgui, però no, no té que haver cap d'allòs amb això, cadascú que faci el que li vingui en gana. Estic a favor, sempre i quan sigui de mutu acord en la parella. Perfecte, sí, sí, sí. Estic completament a favor. El primer que faries si et despertessis tenint el sexe oposat? Si tu t'aixequessis i trobessis que tens unes tetes i una vagina. Sí, què et sembla? Anem per feina? Sexo opuesto. És a dir, si aixequessis amb una pilila. Segur que tocant-me-la, segur. T'has quedat que sí. O sigui, si t'aixequessis amb unes tetes i un xixi... Hòstia, no faria, no ho sé. Vaig a provar-ho, a veure què passa. Bueno, m'imagino que hauria d'acceptar el que ha vingut, no sé, no tinc ni idea. Però sempre he dit, si fos dona, perquè clar, com a home no tinc de sexe poc, les dones tenen el poder, doncs llavors seria cap pixa. Palpar-me. Dutxar-me i veure'm despullat, a veure què. A disfrutar, disfrutar de ser dona. Tia, si fos no... Ah, oh, pues no, por ahí de cachondeo i de juerga totes les nits. A veure si enganxo un paio d'aquests carregat de bitllets i a vivir del cuent. Molt bé, què diries del Gordo, va? Home, el Gordo, el Gordo... és el millor restaurant que et pots fotre un esmorzar o un, fins i tot un dinar. I bueno, ja no et dic si vas amb un dissabte, perquè és que és esplèndid, perquè a més hi ha la mestressa els dissabtes i bueno... Que és un posto de puta mare, que es menja bé i el tracte, fa molts anys que venim també, i el tracte sempre ha sigut molt bo. Una família super canyero, super macos, i sempre vinc d'aquí, tothom vinc d'aquí, que es tractaran molt bé. Se menja molt bé, i sobretot els callos, molt bons. Els millors de Catalunya, eh? Sí, sí, els millors. Això ho diuen, però són els millors. Ho corrobores, doncs, sí, eh? Sí, ho corroboro. Molt bé. De lo milloret de Tarragona, per no dir el millor. Oh, casa nostra, estem cada dia. Vull dir, per tant, un 10, el Gordo. Fantàstic, aquí, bueno, mengem de puta mare, bevem de puta mare, molt bona gent. Vull dir, mira, des d'ahir que vam vindre a dinar, avui tornem a esmorzar, vull dir, estem... Quin és el millor plat, a veure? Home, és que la tenen un munt. És difícil decidir, eh? És molt dir, és que no sé quin dit, eh? Vull dir, els callos, la sèpia, això que mengem, vull dir, calamarsers, és que qualsevol cosa, tot, m'agrada molt. Home, a part que són amics meus, foten uns callos de pebrots de mico, se'l mereixen aquest premi que els hi van donar, se'l mereixen perquè, a més, són atents. Jo vinc pràcticament, si no cada dia, cap molts dies, o... El menú és un preu assequible i el menjar es menja bé. Dintre del preu, lògicament, pots demanar més coses, bueno, però llavors no és un menú. Pues la veritat és que és la primera vegada que vinc i m'ha sorprès. Estava molt bo, he vingut amb el meu pare per primer cop i la veritat és que tornaré. Estava molt bé tot. Un molt gran restaurant. Es menja molt bé i, a part, els callos són els millors que n'hi ha. Mira, gira't. Mira quin número té, 69. Per què aquest número? L'any de naixement, l'any eròtic, l'any eròtic. El Gordo per mi és com la meva segona casa. Jo treballo aquí en el polígon, com es pot veure per la meva sudadera, treballo en el concessionari Mercedes i cada dia jo i el meu company, abans d'arrencar la rutina, venim a fer el cafè. La Paula amb molt de carinyo ens el prepara cada dia i ja només entrar per la porta...